El passeig de la Vall d'Hebron, a la Ronda de Dalt, és una de les vies de connexió entre barris més importants de la ciutat. Hi passen diversos autobusos i el metro, però no hi ha cap carril bici. L'Associació de Veïns de Montbau en reclama un perquè consideren que és un pas molt transitat pels ciclistes que es dirigeixen a la carretera de les Aigües. Es cierto que la Ronda de Dalt tiene puntos en los cuales existe una dificultad mayor para establecer un carril bici, pero por ende en nuestra ciudad, si algún sitio necesita un carril bici, es el Valle d'Hebron, porque vienen cientos de ciclistas cada día para subir a Collserola. De moment, l'Ajuntament no preveu construir el carril bici, però sí implementar el bicing elèctric a la zona. A partir de la primavera s'instal·laran 2 parades al passeig de la Vall d'Hebron. Estarà a zona Montbau, Parc Vall d'Hebron, però jo no sé si és Montbau, vorera muntanya, o serà a la vorera Olímpics. Però en tot cas sí que hi haurà, i a més es buscaran espais que siguin en connexió amb el metro, amb altres transports com els autobusos, etc. Els representants veïnals també reclamen participar en la presa d'aquest tipus de decisions. Demanen consideració, ja que recorden fa anys que reivindiquen el servei i el canvi de concessionària del bicing encara n'ha endarrerit més la implementació.